No hi ha estudis que demostrin quin cost real té per als catalans la immigració, ni en termes econòmics ni en termes socials i nacionals. No interessa. Si es fessin estudis, Aliança Catalana tindria majoria absoluta en aquesta cambra. Ocuparíem la bancada dreta i la bancada esquerra, perquè això no s'aguanta. La substitució demogràfica que patim a mans d'immigrants procedents de continents amb valors primitius i índexs delinqüencials molt més elevats que els nostres no és una oportunitat econòmica ni una font de riquesa multicultural com ens han intentat vendre. El PIB per càpita de Catalunya ha crescut un 3% en la darrera dècada, mentre la població augmentava en un 10%. Som més, sí, però no pas més rics. El nombre de contribuents a les arques no creix al mateix ritme que el de beneficiaris dels serveis públics. La taxa d'ocupació dels immigrants és inferior a la mitjana catalana i molts d'ells esdevenen una càrrega econòmica i social que cap estat assenyat toleraria. Els que treballen ho fan generalment en llocs poc qualificats, amb retribucions baixes. Però això no els impedeix fer alegrement reagrupaments familiars, ja sigui legalment o entrat en visat de turista i empadronant-se. Amb el sou d'un sol progenitor i la impossibilitat de treballar elles per no sé quins preceptes religiosos, comença l'allau de sol·licitud d'ajudes socials. I au, els catalans, vinga, llevant-se d'hora per pagar la festa. El professor d'Economia de la Universitat de Pennsilvània, el senyor Fernández Villaverde, va qualificar en 200.000 euros el cost que cada immigrant no qualificat ocasiona de mitjana i al llarg de la seva vida a les societats d'acollida. El professor conclou que la immigració no qualificada i l'estat del benestar són incompatibles. Esperem que l'exconsellera Tània Verge no el sancioni amb 10.001 euros per haver fet aquesta afirmació. La realitat ens diu que tota persona que percep uns ingressos per sota de 20.000 euros anuals rep més que no pas aporta. Això demostra que la població immigrant, a excepció dels professionals sanitaris provinents d'Argentina o els futbolistes dels grans equips, genera dèficit. L'economista català de prestigi, Miquel Puig, confirma que, a curt termini, la immigració crea problemes de saturació de serveis públics i a llarg termini, la immigració poc qualificada és molt negativa per a l'estat del benestar. Al final del seu cicle vital, la majoria d'immigrants hauran percebut moltes més ajudes i serveis que no pas impostos hauran pagat. És evident que si no aturem en sec aquests allaus, condemnarem el país a la inestabilitat i a la pobresa. Perquè aquella mítica frase de «venen a pagar-nos les pensions que vostès exhiben per justificar la immigració massiva», els immigrants l'han reconduït i ara ja no venen a pagar res, ara venen a cobrar la renda garantida de ciutadania. Em sembla que algú els hi ha pres el pèl. El sistema de pensions a l'estat espanyol i per imposició també a Catalunya és una estafa piramidal de proporcions bíbliques, perquè en comptes de reservar les aportacions de cada treballador per al dia que es jubili, s'agafen les cotitzacions dels treballadors actius actuals per finançar les pensions dels qui ja s'han jubilat. Això genera una necessitat constant de relleu a la base piramidal i alguns il·lusos han cregut que la immigració era la solució per resoldre-ho. Absurd. La majoria d'immigrants no només no aporten ni aportaran res al sistema públic de pensions, sinó que, a més, són i seran beneficiaris de prestacions i d'ajudes. Això sense comptar que tindran accés gratuït a la sanitat, a l'educació, a l'habitatge públic, a serveis socials. És a dir, seran usuaris d'uns serveis públics sense haver contribuït al seu manteniment ni haver propiciat la seva ampliació. Quin resultat té això? Doncs saturacions i col·lapses, la degradació progressiva del servei i una reducció dràstica en qualitat i en eficiència. Si econòmicament el seu model immigratori és funest, a nivell social i nacional ja no cal ni parlar-ne. Problemes de convivència, tensions, inseguretat, contra comunitats hermètiques incontrolables que no accepten el nostre marc legal i el retorn d'actituds retrògrades, homofòbiques i misògenes que havíem aconseguit derrotar. La cultura del subsidi que vostès han implantat i prediquen ha trinxat el país. Avui la sobrerepresentació de la immigració a Catalunya amenaça de fer-nos perdre el domini cultural, ètic i demogràfic de la nostra terra. Han posat en risc la nostra continuïtat com a poble i com a civilització. O desactivem aquesta bomba de rellotgeria ara,
o esclatarà els dits de les futures generacions. Feina feta no té destorb, que diu la saviesa popular. Posem fil a l'agulla?